primer fins a l'últim segon de l'espectacle, absolutament meravellós. Alguna cosa a dir? Jo només he de dir una paraula i és espectacular. És espectacular, l'estrena ha sigut meravellosa i quina gran família. A la vegada té aquesta frescura i aquesta espontaneïtat del text i d'ells com meravellosos. És una feina brutal, una síntesi del que és una família, la teatralitat. Que també pot apel·lar molt a qualsevol família en general per totes les dinàmiques generacionals que hi ha i tots els conflictes que planteja. Per mi aquesta obra és el virtuosisme i una masterclass de teatre brutal, que tothom ha de veure. Tot aquest llegat de la comicitat, de l'entreteniment, portat a escena amb la família Pla, amb Travi, és únic i irrepetible, s'ha de veure impepinablement.